estem a la gala dels Gaudí, on hi havia molts nominats de Nancy a aquesta edició. Enviar un petonat gegant i animar-vos a que seguiu amb la vostra feina informant actors com nosaltres. Potser no com jo, però com els altres són molt bons. Un petonet ben bo. Gracias. Gracias por todo. Mira tú, ¿a dónde hemos ido? La lanzadera. El inicio. Ella es una de las personas que ha luchado de verdad. Pues sí. Y se lo ha peleado. No se me ve el moreno de picar palas. El vestido radiante. Eso es. Yo no sé olvidar este momento. Y el agradecimiento es para siempre. Hola, soc la Ru Llopis i us envio molts petons a tots els alumnes de Nancy Tuñón, a tots els profes de Nancy Tuñón. Gràcies a ells jo he estat avui aquí nominada amb el Rainborn, una pel·li que hem fet molt petitona entre tots i estic molt contenta i molt feliç i que no deixeu mai de creure en el cinema, en el teatre, en sectors, perquè tot pot ser, saps? Estimo. Hola, família de Nancy, soc la Victoria Serra, exalumna de Nancy Tuñón i bueno, aquí estem al Gaudí. No hem aconseguit gaudir a millor pel·lícula, però escolta tu, 2 birres, una bossa de patates i cap a casa, Un petonat. Aneu a Nancy i estudieu interpretació, home, que val la pena. Que qui curra acaba aconseguint les coses. Quien sigue la consigue. Clar, si no, mireu els del Rayborn, estan currant i els desitgem molta sort aquesta nit. Hola, soc l'Iñaki Mur, estimo molt l'estudi Nancy Tuñón i us envio un petó molt fort a tots que m'esteu veient ara mateix. Visca la Nancy! Hola, soc la Belén Fabra, exalumna de Nancy Tuñón i estic aquí al Servei de Gaudí i hem estat tots junts. Som exalumnes de Nancy Tuñón i estem encantats d'estar aquí als Premis Gaudí. És una gala molt interessant i estem molt contents pels 2 nominats que són de Nancy. I pel cinema català que segueixi amb molta força i que ens contracti. Feina, feina! Un vídeo que estem dient a qualsevol que sigui el vídeo que es dedica a una cosa. O sigui, medicina, advocats, feines sèries... Tot això és perquè els agrada tant la professió que no volen que n'hi hagi més. Ens espien. Però ara ja no som els més joves, però en una època que érem joves. Mira't la barba. La barba no veu. Als 26 anys ja està bé.